Mirin, com a vicepresident del Govern, en aquesta legislatura m'he marcat podríem dir, tots els grans objectius. El primer, evidentment, és avançar cap a aquest projecte de la República Catalana. Però també, i tan important com el primer, i per tant van lligats, és fer d'aquest país un país de progrés. I avui, en el segle XXI, ser un país de progrés vol dir ser un país connectat. Un país connectat per terra, un país connectat per mar, un país connectat per l'aire i fins i tot pel ciberespai. Per tant, el gran repte que tenim en aquesta legislatura és treballar perquè aquest país tingui unes infraestructures del segle XXI que segurament incorporaran les que ja tenim al segle XX, les adaptaran, les transformaran i n'afegiran de noves. Hem estat un país industrial i les infraestructures han sigut claus, havíem de moure mercaderies i persones, Ara hem de ser també un país digital i per tant hem de poder moure bits i megabits. Això serà cap dalt per la competitivitat del nostre país. No serem un país social en el segle XXI si no som també un país digital. I aquest progrés econòmic l'hem de poder repartir per tot el territori. Hem de ser un país equilibrat, un país sostenible. Hem de ser un país, com dic sempre, que no sigui un país allò xupa-xup, eh? un país amb un cap molt gros i un cos molt petit. Hem de vertebrar el territori i hem de fer possible que aquest progrés arribi a tot arreu. I, per tant, les infraestructures s'han d'entendre amb clau de territori. I, finalment, aquest país no es pot permetre el luxe de no tenir un aeroport preparat per l'economia del segle XXI. Per això ahir el govern, amb el president, vam decidir aprovar una primera mesura que és una taula institucional per eh, abordar eh, el que ha de ser aquest aeroport que necessita Barcelona i que també necessita tot Catalunya. Moltes gràcies.